importància en aquest acte que és el primer que celebrem per commemorar l'any Duc de Ferran, que és un any que coincideix amb una circumstància sanitària bastant xocant perquè reprodueix alguns elements de les que va viure el doctor Ferran quan era jove amb la campanya de vacunació contra el còlera que va fer a València i que va coincidir també amb una oposició de la gent que era negacionista, que és el terme que avui s'aplica, que en aquella època es feia servir, suposo, una altra terminologia com la d'antivacunes, i que, per tant, ens permet reflexionar sobre com va enfocar aquest problema doctor Ferran en el seu moment i com hauríem d'actuar nosaltres ara. Però el punt més important perquè la Junta del Col·legi de Metges de Barcelona decidís declarar que l'any 2021 seria l'any dedicat a homenatjar el doctor Ferran és per tractar de complir amb això que diu la diapositiva que està exposada en aquest moment, que hem de fer una reivindicació del doctor Ferran com un científic que no ha estat prou valorat i prou reconegut en el nostre país. El doctor Ferran segurament és un dels pocs científics que ha tingut Catalunya en projecció internacional, però en canvi estic quasi segur que si féssim una enquesta amb els metges joves o els estudiants de medicina actuals i els preguntéssim qui era el doctor Ferran i què va fer d'important, no ens ho solien contestar. I hem de revertir aquesta situació. Hem de tractar de fer un esforç que potser no han fet els nostres predecessors en el camp de la medicina i en el camp de la història de la medicina del nostre país per tractar de recuperar un personatge que en el seu moment va ser molt important i que ens ha de servir d'estímul i de mirall perquè la medicina del nostre país segueixi amb un ritme progressiu. I amb això acabo la meva intervenció de benvinguda en aquest acte i cedeixo la paraula a la doctora Campins, que és la comissionada del col·legi per ocupar-se dels actes de l'any Ferran. Magda. Moltes gràcies, doctor Bruguera. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta primera sessió que iniciem a l'any dedicat al doctor Ferran i Clua. És per mi un gran honor haver estat anomenada pel Col·legi Oficial de Metges de Barcelona comissària de l'any del doctor Ferran i Clua, perquè per tots els professionals que ens dediquem a la salut pública i a la vacunologia, la figura del doctor Ferran és la d'un gran científic i referent en la història de la medicina catalana, i no només catalana, no? Perquè, com deia el doctor Bruguera, ja que els seus estudis sobre les vacunes del còlera, de la ràbia, de la febre tifoidea, entre d'altres, van tenir un ressò internacional, sobretot a França, on va ser mereixedor del Premi Breant per l'Acadèmia de Ciències de París. Aquest any, en què estem encara en plena pandèmia i desplegant la campanya de vacunació massiva més gran de la història moderna de la medicina, què millor que posar en relleu la importància científica i la trajectòria professional d'aquest gran metge català? Aquest any es compleixen precisament 170 anys del seu naixement, a Corbera d'Ebre, a Tarragona, encara que va ser a Tortosa, on ell va passar la major part de la seva infantesa. La seva intel·ligència desperta i la curiositat pel funcionament del cos humà des de ben petit van fer que ja el darrer any de batxillerat guanyés un premi de fisiologia i d'higiene a l'institut on estudiava per haver construït un aparell de circulació i de respiració. Era un home de caràcter tímid, introvertit, de pocs amics, però un home amb una gran disciplina i amb un gran sentit de responsabilitat. Els seus primers anys com a metge els va exercir a Tortosa, on va ser metge titular i oftalmòleg, i on es va començar a interessar per la fotografia microscòpica i pels treballs de Pasteur, el que li va despertar un interès especial per la bacteriologia. Va instal·lar un petit laboratori a casa seva i va reproduir els experiments de Pasteur, va aïllar i va cultivar diferents microorganismes i va preparar vacunes inicialment enfront al carboncle. Ferran va ser el primer científic a Espanya que va preparar vacunes pasteurianes. I quan a l'any 1884 va esclatar un brot de còlera a Marsella i a Toló, l'Ajuntament de Barcelona va enviar Ferran amb una comissió de metges per analitzar aquella epidèmia i per proposar mesures de control. Quan va tornar,
va investigar sobre el Vibrio colèric i va aconseguir una vacuna atenuada que va assajar primer amb conillets d'Índies i que després es va inocular ell mateix, comprovant dies més tard que el ingerir oralment unes gotes de cultiu de Vibrio colèric no li va produir el còlera. Era l'any 1884 i Ferran en aquells moments tenia 33 anys. Acabava d'elaborar la vacuna anticolèrica. El brot de còlera, que va esclatar pocs mesos després a València, li va permetre aplicar la vacuna a la població i va ser la primera campanya de vacunació universal que es va fer amb una vacuna bacteriana obtinguda al laboratori i en va demostrar la seva eficàcia. Però no obstant això, poc després va esclatar la polèmica, com deia abans el doctor Bruguera, entre els seus defensors i els que dubtaven de l'eficàcia i de la seguretat de la vacuna. La polèmica en aquells moments, en una Espanya molt polititzada, va impregnar la vida política i social, fent que les discussions científiques es traslladessin als poders públics, a la premsa i a la societat. Podríem dir que en aquests mesos de pandèmia que estem vivint actualment, les qüestions científiques també moltes vegades han estat envoltades per un trasfons similar. Una altra figura molt rellevant d'aquella època de la medicina, que va jugar un paper molt important, probablement en el descrèdit de Ferran, va ser Santiago Ramón y Cajal, que després, com veurem durant la sessió, doncs, ens explicaran una mica quin paper hi va jugar. No? La polèmica va continuar anys més tard amb els seus treballs sobre la vacuna antidiftèrica, que també va provar inoculant-se ell mateix, inoculant a la seva dona, els seus dos fills i els fills d'un amic, un dels quals va morir. No? Això va fer que se li prohibís en aquells moments fer assajos en humans. Però Ferran no va defallir. I va seguir treballant en la recerca d'un vaccí enfront la febre tifoidea, va fer estudis amb tuberculosis, va fer estudis amb tètanus, amb peste bubònica. Durant tots aquells anys va estar sotmès a una campanya de premsa denigradora, mentre els científics del nostre país miraven cap a un altre lloc. És trist que el reconeixement que se li negava al nostre país li era otorgat a nivell internacional, sobretot a França i Alemanya. Malgrat que hi ha carrers, hi ha escoles, hi ha instituts a les nostres ciutats i als nostres pobles que porten el seu nom, el doctor Ferran no ha tingut el reconeixement que es mereix per les seves contribucions científiques a la recerca de les malalties infeccioses i en especial a les vacunes. Com va dir el doctor Roux, director de l'Institut Pasteur, en el seu discurs quan li va otorgar el Premi Breant de l'Acadèmia de Ciències de París, Ferran és el primer que ha demostrat l'acció del Vibrio colèric de Koch en animals i que aquests es poden ser immunitzats. Pertany al doctor Ferran la iniciativa de la immunització preventiva de l'home enfront al còlera a través de la inoculació de cultius atenuats. Ferran va ser un dels primers vacunòlegs del nostre país. Més genial que convincent, més pràctic que teòric, amb una entrega total a la recerca i amb un desig incansable per trobar solucions als problemes infecciosos allà on sorgien. Amb la declaració de l'any 2021 com a l'any del doctor Jaume Ferran i Clua, el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona aspira a situar el lloc, el doctor Ferran, al lloc que li pertoca, com una de les grans figures científiques del nostre país, amb l'aspiració de contrarrestar el poc reconeixement científic que tingué en vida. Aquestes paraules simplement serveixen una mica d'avantsala de la sessió que començarem ara, amb què persones amb un coneixement molt més profund que el que pugui tenir jo sobre el doctor Ferran, perquè han estudiat plenament la seva biografia, la seva vida i els seus treballs, ens exposaran cada una d'aquestes facetes o d'aquestes parts de la seva vida. Els vull donar les gràcies a tots ells per estar aquesta tarda aquí amb nosaltres i explicar-nos i ensenyar-nos una mica més d'aquesta figura poc reconeguda, com dèiem abans, que ha estat el doctor Ferran i Clua. I també vull agrair especialment al doctor Bruguera la seva tasca i la seva ajuda en la preparació dels actes d'aquest any del doctor Jaume Ferran, ja que, encara que jo sóc la comissària, per la meva dedicació actual a la Covid, doncs poc he pogut fer per treballar en la preparació de tot aquest any. No? I, per tant, tots els actes que es faran durant aquest any són fruit de la feina del doctor Bruguera. Moltes gràcies, Miquel.
I bé, seguidament i sense més, donem pas a la sessió científica d'aquesta tarda amb la que s'inaugura l'any del doctor Ferran. I el primer ponent que tenim aquesta tarda, que ens parlarà sobre el doctor Ferran a Tortosa, és el doctor Salvador Tió i Sauleda. Ell és llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona. És fotohistoriador, és membre de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i soci fundador de Fotoconnexió, que és una associació cultural dedicada a la història i a la divulgació de la fotografia. Salvador Tió coneix molt bé la vida del doctor Ferran i del seu company amic Innocenci Paulí. Ha escrit dos llibres, el llibre, un d'ells l'any 2007, Ferran i Paulí, la instantanietat en la fotografia, i l'any 2012, Innocenci Paulí i Galzeran, visió d'una figura polifacètica, que tracten sobre la biografia d'aquests dos personatges, sobretot amb la campanya contra el còlera a València i la creació del Laboratori Microbiològic Municipal de Barcelona. Em fa molta il·lusió presentar el Salvador Tió i Sauleda perquè ens hem retrobat després de molts anys. A mi m'uneix una relació molt especial amb la seva família, Sant Pol. Jo sóc de Canet i quan vaig fer el rotatori a sisè, la medicina rural la vaig fer precisament amb el doctor Tió, el seu pare, i vaig passar un any molt entranyable amb ells, amb tota la seva família, i per tant aquesta retrobada avui després de tants anys per mi és un motiu de gran plaer. Salvador, quan vulguis, tens la paraula. Gràcies per convidar-me a la cerimònia del 170è aniversari del naixement del doctor Ferran. Gràcies, doctora Campins, doctor Bruguera. Jaume Ferran i Clua va néixer a Corbera de la Terra Alta el dia 1 de febrer de 1851, és a dir, ara fa 170 anys. Els seus pares foren Joan Ferran i Llombart i Lliberta Clua i Hom de Déu. Als 3 anys, en morir la seva mare, va anar a viure a Móra d'Ebre a casa d'una germana de la seva mare. El seu pare era metge i fou director de Sanitat Marítima del Port de Tortosa i de Sant Carles de la Ràpita. Ferran estudià els primers anys de batxillerat a Móra d'Ebre i el completà a l'Institut de Tortosa, on destacà per tenir una gran facilitat pel dibuix i la pintura. Com el seu pare, estudià medicina i va obtenir el títol de llicenciat el 9 de desembre de 1873. Durant el seu pas per la Facultat de Medicina, va fer amistat amb dos dels seus catedràtics, Josep de Letamendi Manjarrés i Joan Giner i Partagàs. Tots dos serien en el futur uns grans defensors i protectors de les idees de Ferran. Acabada la carrera de medicina i després d'exercir el Pla del Penedès, Ferran s'instal·là a Tortosa el 1874, on practicà l'oftalmologia i l'electroteràpia, que havia après de l'oculista Josep Caral i Mateu i de l'electroterapeuta Eduard Bertran i Rubio, respectivament. En aquesta ciutat va ocupar els càrrecs de director de Sanitat Marítima i de l'Hospital Civil, així com de la Direcció Mèdica de l'Hospici. Aquí hi ha uns prospectes que es conserven al Museu d'Història de la Medicina, on Ferran feia publicitat de les seves especialitats mèdiques. Pocs anys més tard, el 1877, es casava amb Dolors Domingo i Baulenes, natural de Tortosa, i va ser segurament a través de la seva dona que començaria la que va ser una forta relació d'amistat amb Landerer i Paulí. Però qui eren aquests dos personatges? Josep Joaquim Landerer i Climent, que el veiem aquí en aquestes fotografies, fill de pare suís i de mare valenciana, s'havia casat el 1867 amb Dolores de Córdoba i Valverde, filla d'un gran propietari de Tortosa. Persona completament autodidacta i políglota, era una autoritat en astronomia, geologia i meteorologia, així com en paleontologia. Amb una posició econòmica benestant, disposava d'una biblioteca molt ben nodrida i d'un laboratori equipat amb una gran quantitat d'instruments científics. Era amic personal de Jules Janssen, director de l'Observatori de París,
el qual li presentava els seus treballs a l'Acadèmia de Ciències de París, d'aquesta ciutat, i de Camille Flammarion, fundador de la Societat Astronòmica de França. Innocent Paulí Galceran era cosí de la dona de Jaume Ferran i 3 anys més jove que ell. Era veí porta per porta amb Landerer i ja des de ben petit l'ajudava en les seves investigacions científiques i en la recerca de fòssils pel Maestrat. En una d'aquestes sortides em va trobar un de desconegut i Landerer, com a mostra d'agraïment, li va dedicar amb el seu nom i el va anomenar Janira Paulí. Innocent Paulí va fer els seus estudis sota la tutela de Landerer, que el considerava el seu millor deixeble i una persona molt intel·ligent. Sense haver acabat cap carrera, igual que el seu mestre, acabaria la carrera de Medicina el 1900, tenia estudis de química, enginyeria i era una autoritat en les incipients disciplines de telefonia, electricitat i fotografia. Escrivia amb assiduïtat, era molt jove, tenia 20 i escaig d'anys, i escrivia amb assiduïtat a les revistes de la patronal catalana Fomento de la Producción Nacional i Fomento de la Producción Española, articles de qualsevol àmbit de la indústria, sempre amb una finalitat didàctica. Per cert, aquest desembre es compliran 100 anys de la mort de la defunció d'Innocent Paulí. Aquest era l'ambient que es va trobar Jaume Ferran a Tortosa i que el va captivar completament. A partir d'aquell moment, i gràcies a la protecció i al mecenatge de Landerer, Ferran i Paulí varen formar un tàndem investigador al qual seria anomenat pel doctor Giné i Partagàs la Facultat de Ciències de Tortosa. Aquí veiem aquesta caricatura que li van fer durant la campanya del còlera a València, un diari valencià. La col·laboració entre Jaume Ferran i Innocent Paulí no va tardar a donar els seus primers resultats. Tenien a favor seu estar al dia de tot allò que passava a la comunitat científica internacional, gràcies als llibres i revistes que rebia Landerer. Seleccionaven les temàtiques a estudiar entre les de més actualitat mundial i, si podien, hi aportaven millores, sovint amb força èxit. El gener de 1878 varen fer una de les primeres connexions telefòniques de llarga distància fetes a l'estat espanyol entre Tarragona i Tortosa, fent servir el cablejat telegràfic. El mateix any començaren a publicar articles a la revista Crònica Científica, com aquest d'aquí, Estudios sobre el micrófono con objeto de establecer su teoría, en el qual aportaven una gran novetat. Però el no haver-la patentat, un any i mig més tard, l'anglès J. Munro se la va apropiar. Uns mesos més tard, a la mateixa revista, publicaven El Telectroscopio, en el qual tractaven la possibilitat de retransmetre imatges mitjançant una càmera fotogràfica, un telègraf i l'electricitat. Els seus estudis i experiments, com hem comentat, estaven caracteritzats per ser temes d'una màxima actualitat. En aquell moment, la telefonia i l'electricitat. Així com d'innovador va ser el llibre que varen publicar a Tortosa a final d'estiu de 1879, el llibre que veiem aquí en aquestes pantalles, La instantaneïtat en fotografia, sobre l'incipient procediment fotogràfic amb gelatino bromur de plata. Aquest llibre va passar sense pena ni glòria per Espanya, però en canvi va tenir un gran ressò internacional per les aportacions que hi feien, una de les quals va provocar un plet entre una indústria fotogràfica alemanya i la casa Kodak. Les revistes més importants de fotografia de França, Gran Bretanya i Àustria, entre altres, li van dedicar uns bons reportatges. Aquí he posat unes petites ressenyes d'aquests reportatges que ocupaven 2 pàgines a les revistes, hem dit, franceses, angleses i austríaca, l'última. Gràcies a aquesta butlleta que acompanyava el llibre de la instantaneïtat en fotografia, veiem que l'adreça de Jaume Ferran posa a Zaragoza, que estava a Saragossa. Efectivament, investigant, vàrem poder saber que a finals de 1879 Jaume Ferran es trobava a Saragossa, segurament per poc temps, exercint la medicina. Allà va fer coneixença amb Santiago Ramón y Cajal, coneixença i amistat amb el qual els unia l'afició a la fotografia i a la microbiologia, tal com es pot veure en les cartes que encara es conserven al Museu d'Història de la Medicina. Aquí, aquest és el fulletó, que també és del Museu d'Història de la Medicina, en el qual Ferran, a Saragossa, és un fulletó de 3 pàgines,
Aquí diu que permanecerá en esta ciudad hasta dejar curados o restablecidos los enfermos que se presenten antes del 22 de diciembre. És a dir, des de final d'estiu o una mica més tard, fins al 22 de desembre estava a Saragossa. I les següents pàgines publicita el tipus d'especialitats mèdiques, com també embalsamientos i petrificació de cadàveres humanos. Ferran i Paulí, aquí veiem Ferran al laboratori, segurament a Tortosa, Ferran i Paulí ja feia un temps que s'havien interessat per les experiències de Pasteur, les quals coneixien mitjançant els comptes Rondi de l'Acadèmia de Ciències de París, que es trobaven a la biblioteca de l'Andrer. Segons ens explica Ángel Pulido, un dels biògrafs del doctor Ferran, en 1879, la que podríamos llamar Pequeña Facultat de Ciències Naturales de Tortosa, se decide a dirigir sus estudios en el sentido de la microbiología. Efectivament, Ferran es convertia en un competent microbiòleg i seria l'introductor a l'estat espanyol de les tècniques de vacunació del bestiar descobertes per Louis Pasteur, amb qui es cartejava amb assiduïtat. Aquí tenim, també del Museu d'Història de la Medicina, una carta de Pasteur dirigida a Jaume Ferran. Paulí, encara que treballava com a expert electricista per la Societat Espanyola d'Electricitat, aprofitava el temps lliure per ajudar Ferran i també s'hi introduïa la microbiologia, el qual també en seria un gran entès. El 1884, fruit de les seves experiències, Jaume Ferran presentava la memòria sobre el parasitisme bacteriano a la Reial Acadèmia de Medicina de Madrid, que li varen concedir un premi. El 22 de juliol del mateix 1884, arran de l'epidèmia del còlera que s'estava propagant a la zona de Marsella, l'Ajuntament de Barcelona, a instàncies del doctor Robert, nombrà una comissió per anar-la a estudiar. Aquest comitè estava format pels metges Joan Montserrat i Arcs, Enric Cormines i Moreu i per Jaume Ferran i Clua, que es va fer acompanyar d'Innocent Paulí, del qual no volia prescindir. Una vegada a Marsella... Això és una fotografia també feta per Jaume Ferran o Innocent Paulí, feta 1884, quan van estar a Marsella. Una vegada a Marsella, deia, es van instal·lar a l'Hospital Faro, on també s'allotjaven els microbiòlegs Nicat i Rich, comissionats pel govern francès i amb qui varen fer una forta amistat. Aquí també fotografies fetes d'ells. Veiem els metges Nicat i Rich en l'Hospital Faro, i aquí, al mateix lloc, però junt amb Jaume Ferran. Una fotografia feta, segur, per Innocent Paulí. El moment culminant de la col·laboració entre Jaume Ferran i Innocent Paulí va ser la descoberta de la vacuna contra el còlera després de la tornada de Marsella a final de 1884. Malauradament, aquesta relació d'amistat es va trencar definitivament el 1890, quan Paulí, juntament amb la majoria dels components del Laboratori Microbiològic Municipal de Barcelona, no van estar d'acord amb els mètodes que emprava Ferran amb les vacunacions. Ferran ja va demostrar en aquesta primera època de Tortosa el seu interès per tots els avenços que tenien lloc arreu del món, per estudiar-los i millorar-los, demostrant una gran capacitat d'innovació. Per acabar aquesta presentació, m'agradaria mostrar per primera vegada una fotografia inèdita de l'estada de la Comissió de Marsella amb el personal mèdic de l'Hospital Faro i les monges infermeres. És la primera vegada que es veu aquesta fotografia i si fem una ampliació del mig, veiem a dalt, a mà esquerra, els metges, està una mica la fotografia, una mica malmesa, els metges Nicat i Rich, al mig, a dalt, Ferran i Paulí, i aquí sota, amb ullera sense barret, Joan Montserrat, i el del barret no sé si és l'Enric Cormines, perquè no el tinc localitzat. Aquesta és la fotografia que després les monges i el personal, en les cartes que envien a l'Innocent Paulí, li demanen més còpies d'aquestes fotografies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador.
Continuant ara amb la vida del doctor Ferran i Clua, ara continuarem amb la campanya de la vacunació del còlera a València, que correrà a càrrec del doctor Carles Herbàs i Puyal, metge i historiador. El doctor Herbàs és expresident de la Societat Catalana d'Història de la Medicina, és patró de la Fundació Museu d'Història de la Medicina de Catalunya i acadèmic numerari de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Quan vulguis, doctor Herbàs. Bé, bona tarda. En primer lloc, tinc que agrair a la doctora Campins i al doctor Bruguera l'oportunitat que m'han donat de participar en aquest acte, que m'ha estat especialment estimulant perquè m'ha obligat a estudiar i repassar molts aspectes de la vida del doctor Ferran, que jo desconeixia, i a més perquè tot això que estem fent, com ja s'ha comentat abans, ho estem fent en un context d'una pandèmia en la qual, doncs, si revisem el que jo ara us explicaré sobre el que va ser la campanya de la vacunació anticolèrica de l'any 1885 a València i ho comparem amb la situació actual que tenim de pandèmia, doncs bé, podrem veure que hi ha un gran nombre de similituds i només per citar alguns exemples, doncs, podem parlar de que actualment encara estem parlant d'un agent etiològic poc conegut i discutit, de mesures profilàctiques conflictives, de tractaments erràtics de dubtosa eficàcia, d'acalorats debats científics, d'influència descarada dels poders polítics i econòmics i, en definitiva, d'una societat desorientada i enfrontada. Bé, si ens situem en l'època de 1884-85, bé, intentaré no repetir, com que ja el doctor Tió ja ens ha parlat d'alguns aspectes dels començaments científics d'en Ferran, doncs jo me'ls passaré una mica per sobre, però sí que hauria de dir que en aquell moment, el 1884, tampoc es tractava d'una situació desconeguda, perquè el còlera, com a malaltia epidèmica d'aparició periòdica, ja havia castigat Espanya al llarg del segle XIX en diferents brots, començant el primer per Vigo l'any 1834. Després va seguir el 1854-56, un altre el 65. També s'ha de tenir en compte que va ser el 83, o sigui, fins al 83 no s'havia pogut identificar el germen causant de la malaltia, del còlera, que va ser per en Robert Koch. I tot i així, aquest descobriment també s'ha de dir que no va estar exempt de polèmica, començant pels dubtes que alguns científics proclamaren respecte a la influència del microbi en el desenvolupament real de la malaltia. Arribem així al 1884 i a mitjans de juny d'aquell any apareixen dos casos de còlera al port de la ciutat francesa de Toulon. Aviat l'epidèmia s'extén, arriba a Marsella i la presència d'aquest brot epidèmic a França posa en guàrdia les autoritats espanyoles que de seguida estableixen les mesures sanitàries habituals per l'època, consistents en algunes mesures que actualment les estem repetint, no? Acordonament rigorós de la frontera, amb quarantenes, llatzerets i fumigacions, i així com la prohibició de l'entrada de tot tipus de bestiar procedent del país veí. Espanya, entre juny i l'agost, es va veure lliure de còlera. Entre setembre i octubre hi va haver un rebrot important, que es localitzà a Alacant, Tarragona i Lleida, amb mig miler de morts. Llavors va venir l'hivern i l'arribada del fred va frenar l'extensió de la malaltia i fins a la primavera del 85 no va reaparèixer un altre brot epidèmic. Clar, aquesta situació d'epidèmia a França, que si ve, que si no ve, que si ha vingut, que si ha arribat a Espanya, doncs van posar també en guàrdia, diguéssim, l'Ajuntament de Barcelona, que va decidir enviar una delegació de metges, com ja s'ha comentat abans, a Marsella perquè estudiïn les característiques i evolució del quadre,
així com les mesures de prevenció i els tractaments que utilitzaven. Llavors, l'Ajuntament va anomenar una comissió, a la qual hi havia en Montserrat i en Coromines, i va fer un concurs per la tercera plaça. La tercera plaça, aquests els hi va dir comissionats mèdics, i faltava una que era per un metge naturalista. Llavors, en Ferran es va presentar aquesta tercera plaça i la va guanyar. La va guanyar perquè en aquell moment ja havia fet alguns treballs bacteriològics i realment no va tenir competidor. I d'aquesta manera l'Ajuntament el va acceptar, van anar aquests tres, i en Paulí, com s'ha dit molt bé, hi va anar perquè Ferran va dir que el volia com a col·laborador, però va anar a títol personal i pagant-se el viatge, vull dir que no li va pagar ningú. Sí, evidentment, en aquell moment Ferran ja era, certament havia fet ja alguns treballs en bacteriologia, la Real Acadèmia de Medicina de Madrid li havia premiat la memòria sobre el parasitisme microbià. Ara, malgrat això, una revista barcelonesa de l'època deia: "Nos congratulamos de que la elección haya recaído en jóvenes tan estudiosos y de valer como los señores Montserrat y Corominas. Y no mentamos al señor Ferran porque no tenemos el gusto de conocer a dicho señor." M'ha fet molta gràcia que l'any 85, després ja de tot l'èxit de València i tal, hi ha un article d'en Giner i Partagàs a la Gaceta Mèdica Catalana que és al revés, perquè és un article dedicat a parlar d'en Ferran i diu... que va anar amb aquesta comissió, i diu, en Giner, diu: "De los señores Montserrat y Corominas no hablaré, porque como seguramente habrá muchos historiadores que se dedicarán a glosar su figura, pues yo en este momento no hablaré de ellos, y me dedicaré a hablar solamente de los méritos del doctor Ferran." És a dir, que d'alguna manera els va tornar aquest article en què ignoraven a Ferran. Bé, com ja s'ha explicat, Ferran i la comissió van anar a Marsella, quan van arribar allà. De fet, en Montserrat i Coromina sembla ser que es van dedicar més a fer treballs de relacions públiques, i els que van estar treballant de veritat van ser Ferran i Paulí, perquè van muntar un petit laboratori a l'Hospital Faro, allà van estar identificant el bacil, van fer cultius, van fer brous de cultiu, van experimentar la inoculació de diferents animals. Després, quan se'ls va acabar pràcticament la feina, perquè ja no hi havia més colèrics a Marsella, van anar a Toulon, i quan al final van decidir que ja havien fet tota la feina que tenien que fer, van tornar a Catalunya. Quan va tornar a Catalunya, Ferran, ell era metge de Tortosa, per tant, va haver de tornar a Tortosa a fer de metge de poble, però va continuar amb els seus experiments sobre el bacil del còlera a partir dels brous de cultiu que va portar de Marsella, primer de l'Hospital Faro, i és quan va fer els seus experiments amb els animals de laboratori, amb els conillets d'Índies, i va comprovar que si se'ls administrava una dosi total pura de bacil colèric, els conillets morien tots, però que si se'ls inoculava una petita quantitat subcutània, tenien una petita malaltia, però sobrevivien. I el més important és que si llavors amb aquests conillets d'Índies que havien sobreviscut a una primera inoculació subcutània se'ls donava una altra vegada una quantitat important de brou de cultiu pur del bacil, no morien com havia passat amb els anteriors. De manera que havia comprovat que la inoculació de petites dosis produïa un efecte immunitzant. És a dir, és el moment en què realment descobreix la vacuna anticolèrica. Va continuar fent experimentació amb ell i la seva família i va comprovar que efectivament amb la inoculació subcutània resistien l'administració de dosis pures de bacil de còlera. Llavors, va enviar un informe a l'Ajuntament, a la vegada una mica per explicar com els havia anat per Marsella. L'Ajuntament va agafar
aquest informe i el va traslladar a la Real Acadèmia de Medicina perquè donessin el seu dictamen com a lloc més, diguéssim, més prestigi científic. Es va anomenar una comissió i aquesta comissió, al març del 1885, que és quan va fer públic el seu resultat, en les seves conclusions van manifestar una actitud absolutament favorable als treballs de Ferran, apuntant la necessitat de continuar la pràctica de més experiments per obtenir uns resultats més inqüestionables. És a dir, consideraven que potser faltava una mica més d'experiència. No? Bé, llavors, a partir d'aquest moment, els treballs d'en Ferran comencen a ser coneguts a tot arreu. Arriben a l'oïda d'alguns companys de València, com en Gimeno, un catedràtic de València molt prestigiós i, a més, destacat polític del Partit Liberal, i aquest va anar a Tortosa a visitar el Ferran i els seus experiments i va quedar molt convençut de tot el que estava fent. En aquells moments, què passa? Doncs que després de l'hivern, com deia, del 84, a finals de març del 85, la premsa valenciana va començar a donar les primeres notícies d'uns casos sospitosos apareguts a la ciutat de Xàtiva. Primer, els diaris van negar l'existència del còlera, van dir que no existia, però una comissió creada per la Junta Provincial de Sanitat i que estava presidida per Gimeno van confirmar l'existència del bacil colèric en els casos denunciats. I llavors les autoritats van dictar les primeres mesures sanitàries, els aïllaments, les quarantenes, etc. Van habilitar un hospital per colèrics i com a complement d'aquesta actuació, Gimeno va demanar amb el vistiplau del governador que avisessin en Ferran perquè vingués allà a fer una campanya de vacunació. De manera que a primers d'abril del 85, Ferran i Paulí es traslladen a València. El dia 5 arriben a Xàtiva, que era l'epicentre de l'epidèmia, acompanyats d'en Gimeno. Van fer uns primers cultius, van confirmar que es tractava del còlera morbo asiàtic i van començar una vacunació generalitzada immediatament amb gran escrupulositat. Ferran era l'encarregat de preparar les vacunes, però la pràctica de la inoculació era compartida pels seus ajudants i també per metges titulars i per col·legues voluntaris que s'oferien a col·laborar un cop rebudes unes instruccions que el mateix Ferran havia escrit i que els hi havia donat perquè seguissin una metòdica correcta. No? Llavors va succeir una cosa que en principi ningú s'esperava, no? I és que mentre que la campanya de vacunació a gran escala avançava sense descans, molt aviat comença un moviment d'oposició encapçalat inicialment per la pròpia classe mèdica. Es tractava d'una contraofensiva científica que pretenia frenar l'ampla campanya a favor de Ferran present a la premsa i promoguda per motius polítics i interessos econòmics. Institucions com la Junta Municipal de Sanitat, l'Acadèmia de Medicina i l'Institut Mèdic Valencià van viure intensos debats entre els seus membres. Sembla ser que a Madrid el principal opositor va ser un tal doctor Antonio Mendoza, cap del laboratori de l'Hospital de Sant Joan de Déu, i que tenia una gran influència sobre el llavors ministre de la Governació, el conservador Romero Robledo. I és per aquesta via que sorgeix l'oposició política. I al maig d'aquell any, del 85, el ministre va dictar una ordre prohibint les inoculacions, pues considerava el sistema d'en Ferran com un remedio secreto, i raó per la qual quedava inclòs en la llei de sanitat que prohibia aquesta mena de remeis. No? El pas següent és el nomenament d'una comissió oficial encapçalada pel doctor Alonso Rubio, una comissió oficial encarregada pel govern de Madrid, i que va fer públic el seu dictamen a finals de juny. En principi, no eren completament contraris a Ferran, perquè deien que les seves conclusions confirmaven l'existència del còlera, sí, que el líquid en Ferran duia bacils de coc, que semblava que la inoculació era inofensiva per a la salut pública, però també diuen que l'experimentació podia continuar, però sota la supervisió d'un delegat administratiu que vigilés l'exactitud de les estadístiques, que era el punt que més els preocupava perquè els semblava que no estaven ben fetes, no? L'Acadèmia de Medicina va fer un altre informe no tan positiu i també va manifestar els seus dubtes. I encara pitjor va ser el resultat d'una visita feta per una comissió francesa
que va enviar el ministre de Comerç del país veí, integrada pels metges Bruardel, Charrén i Albarrán, el metge que havia nascut a Cuba i estudiat a Barcelona. Aquests, només en 3 dies, i sembla ser que després d'un agre enfrontament amb el propi Ferran, doncs van tenir suficient per emetre un dictamen en el que afirmaven que el científic català no els havia permès analitzar els seus cultius i que aquest investigador es presentava com un industrial que havia encontrat un remedio secreto i deseava explotar-lo. Mentrestant, l'epidèmia seguia el seu avanç imparable. Al mes de juny la situació era ja molt alarmant i el govern de la nació declara oficialment la situació epidèmica a València, Castelló i Múrcia i va continuar com les mesures sanitàries preventives habituals, els aïllaments, les quarantenes, etc. La polèmica, de totes maneres, continuava. I continuava perquè la realitat era que els enemics de Ferran i el seu mètode constituïen un bàndol destacat de l'opinió espanyola amb representació al govern central, en aquell moment en mans dels conservadors de Cànovas, i amb personatges influents com el ministre Romero Robledo o el governador civil de València. Aquests grups aprofitaren totes les circumstàncies desfavorables per desprestigiar l'obra de l'investigador català. A mitjans de juliol, arrel de tot això, la primera quinzena de juliol, la pandèmia assoleix el punt més alt i s'imposa el criteri del partit en el govern i es decreta una nova suspensió de la inoculació, excepte en el cas que sigui el propi Ferran qui la duia a terme. És a dir, el govern continuava amb les mesures preventives, però va prohibir la inoculació. Poc després, a mitjans de juliol, dimiteix Romero Robledo i el substitueix Raimundo Fernández Villaverde. I aquest ministre intenta posar ordre en la proliferació descontrolada de llatzerets, quarantenes i barreres i deixa la iniciativa, a nivell provincial i local. És a dir, que deixava la iniciativa en mans dels alcaldes, que, si no m'equivoco, una mica el que en Sánchez vol fer aviat, deixar la iniciativa en mans de les comunitats. I què va passar? Doncs que llavors molts alcaldes i regidors romeristes llavors van continuar defensant i aplicant les antigues mesures promulgades pel polític conservador defenestrat, situació que a la pràctica es va traduir en una mena de, deien, cantonalisme sanitari. El govern llavors va anomenar una nova comissió, aquesta que ja clarament addicta a les directrius oficials i en la que no hi figurava cap bacteriòleg. Naturalment, va emetre un dictamen també desfavorable i amb tot això i amb la pràctica de desaparició de l'epidèmia a partir del setembre del 85 i els entrebancs, obstacles i crítiques amb què es va haver d'enfrontar amb Ferran, doncs va prendre una decisió definitiva i va dir que va presentar la seva renúncia a continuar vacunant. Va tornar a Tortosa, després d'haver fet, sembla ser, més de 30.000 inoculacions amb només 54 defuncions. Bé, només per acabar, una mica aprofundir en les raons d'aquesta polèmica. Això, doncs, per què va passar? Bé, des del punt de vista científic, la immensa majoria dels detractors eren gent d'idees conservadores. Es tractava de metges, la majoria, de llarga experiència clínica, però encara defensors aferrissats dels vells principis sobre l'etiologia i la profilaxi del còlera, basats encara en la teoria dels miasmes, els aïllaments sanitaris i la utilització del Laudan de Sydenham com a terapèutica. De fet, com deia al principi, el recent aïllament del bacil de Koch el 83 encara no havia estat acceptat per la totalitat de la comunitat científica. I clar, era obvi que si no es creia en el microbi, no es podia creure la vacuna. Ara, entre les raons no científiques, s'ha insistit en qüestions personals relacionades amb el caràcter peculiar d'en Ferran. Sí que és veritat que era un home, com ja s'ha dit, sovint esquerp, poc sociable, gens amic de parlar en públic, sense tacte ni habilitats diplomàtiques, i de fet tampoc li beneficiava la hiperbòlica i exagerada exaltació per part dels seus partidaris, perquè és curiós que ja en aquell moment tenia partidaris que el posaven pels núvols, no? Però també s'ha de dir que segur que li va
li va afectar el tracte rebut per moltes autoritats, doncs, clar, menyspreu per tot el que estava fent, i, per exemple, la comissió francesa, els quals investits d'un orgull de figures consagrades, van considerar l'investigador poc menys que com un personatge insignificant. Per ells van arribar aquí, en 3 dies van veure el panorama i van dir, tot això ho fa un senyor que no sabem ni qui és i això no pot tenir cap importància, no? I per altra banda, i sense voler-ho, Ferran es va trobar al mig d'una baralla entre els dos sectors polítics i ideològics en què es trobava dividida la societat valenciana i espanyola i que aprofitaran el debat sobre la vacunació per defensar les seves posicions davant de l'opinió pública. Tradicionalment, al País Valencià, tots els estaments socials, des dels pagesos de l'Horta fins als grans terratinents, basaven el seu manteniment econòmic en la producció agrícola. És una comarca bàsicament agrícola. Ja l'any 84, l'epidèmia de Marsella i les mesures d'aïllament adoptades per França ja van suposar un cop molt fort que perjudicà greument l'economia de la regió. En aquest context, la premsa de l'oposició, com el Mercantil Valenciano de tendència liberal, ja va endegar una dura campanya contra el govern central conservador i les seves mesures sanitàries, que qualificaran de maniobres incompetents dirigides a produir la ruïna de la ja debilitada economia de la regió llevantina, doncs impedien la comercialització dels productes autòctons. Per altra banda, els obstacles a la mobilitat personal dificultaven l'arribada de treballadors temporers procedents d'altres regions, imprescindibles per a les tasques del camp relacionades amb el cultiu de l'arròs. De manera que, clar, en consonància amb aquest plantejament, van ser els mateixos pagesos i comerciants els més entusiastes defensors de la vacunació. I a més, quan veuen com a principis de l'estada de Ferran a València, ell escriu una carta a l'Ateneu Mercantil de València perquè li pregunten a vostè què opina d'aquestes mesures del govern. I diu, home, doncs que són aquestes mesures d'aïllaments i tal són antihumanitàries, perturban hondamente la vida de los pueblos y lastiman dolorosamente al comercio. De totes maneres, aquestes peticions dels valencians, com hem vist, no van tenir cap influència sobre el govern de Madrid, que va continuar mostrant-se absolutament en contra de la vacunació i mantenint les seves mesures d'aïllaments. I hi ha una reflexió final perquè s'està acabant el temps, no? Realment, Ferran va rebre crítiques i comentaris molt negatius, molt durs, sobre el seu projecte de vacunació. I després en parlarem de les opinions, com per exemple d'en Cajal, que va dir que des de la morfologia del vírgula fins a la pràctica de la colarització, tot això ha sigut una desdichada equivocació i un bochorno per a la ciència espanyola, i encara més dura va ser l'actitud d'en Ramon Turró, que va escriure un opuscle absolutament condemnatori d'en Ferran. Parla d'imprudència temerària i diu: la idea de les vacunes se ha fijado en su mente con los caracteres d'una obsessió. El delirio de la vacunación es en Ferran un delirio incurable. I el pobre Ferran, perquè t'has d'imaginar rebent totes aquestes crítiques, encara en el final del seu llibre sobre la inoculació preventiva contra el còlera morbo asiático, diu: a veure, nos contentamos con que por de pronto se nos conceda atención y respeto. No tardarán mucho todos en confesar que la vacunación colérica es un grave problema que hoy hay que resolver a todo trance. Después de concedido esto, ¿qué importa que se haya criticado injustamente nuestra conducta, que se haya hablado de defectos en nuestro procedimiento y que se nos haya combatido con armas que la dignidad profesional prohíbe y el respeto a la honra ajena rechaza? Con tal que se nos haga justicia, quedaremos satisfechos, aunque sea tarde. I no havien passat 2 dècades quan Paul Ehrlich, Premi Nobel de Medicina l'any 1908, amb una carta que conservem, crec, al Museu d'Història de la Medicina, deia: considero principalmente al doctor Ferran como el científico que ha conseguido en primer lugar la inmunización activa del hombre por bacterias de una forma admirable y con un objetivo determinado. Precisamente ahora, cuando la inmunización activa del hombre y de los animales progresa de modo constante, la ciencia recuerda con gratitud el nombre de Ferran, que ha sido el primero que ha trabajado en este campo difícil e importante. Tard, pero lo bueno. Muchas gracias.
Bé, doncs ara es parlarà sobre la relació tempestuosa entre Santiago, Ramón y Cajal i Jaume Ferran. I correrà a càrrec del doctor Ferran Sabater i Casellas, és doctor en Medicina i llicenciat en Història, especialista en pediatria i en salut pública, professor d'Història de la Medicina de la Universitat de Barcelona i actualment és president de la Societat Catalana d'Història de la Medicina i acadèmic corresponent de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Quan vulgui, doctor Sabater. Bona tarda. Jo també volia agrair la invitació que se'm va fer per part del doctor Bruguera i de la doctora Campins per contribuir amb aquest merescut acte de reivindicació de la figura i de l'obra de Jaume Ferran. Les persones que m'han precedit en la paraula pues, ja han dit unes quantes coses que es poden, per dir-ho així, relacionar amb el tema que se'm va demanar de parlar, no? Que és el de la relació no solament dificultosa, sinó en alguns moments inclús tempestuosa entre aquestes dues importantíssimes figures de la ciència hispànica. Evidentment, aquesta situació no podem dir que sigui una situació nova, en el sentit de que els científics doncs, són persones humanes i inclús a pesar de la seva formació tan humana com científica, pues, també estan i estem dotats, no?, dels mateixos defectes o defectes semblants als dels altres els dels altres éssers humans que no estan en el estrictament en l'àmbit de la ciència. I també podríem dir allò de que la història es repeteix, no?, en alguns aspectes, no exactament igual, però sí amb pinzellades molt semblants. En la història de la ciència, doncs això, hem trobat persones que havien merescut el Premi Nobel i que, per diferents motius, doncs, han quedat el seu nom i la seva memòria ha quedat una mica relegat. Les persones que seguim aquest web que ha posat en marxa el doctor Bruguera, doncs, amb el curt període de temps, ja n'ha sortit un parell de casos d'aquesta naturalesa, no? Persones que havien tingut un paper destacat, per exemple, en el paludisme, i van rebre el Premi Nobel unes persones i les altres doncs, van quedar marginades o silenciades. I aquesta mateixa situació doncs, l'estem veient, aquestes lluites entre científics que es transmeten a l'àmbit polític i després de l'àmbit polític a la ciutadania, doncs es donen també actualment l'any passat i el present amb el tema del Covid, no? De la vacunació, de la naturalesa del virus, de la sintomatologia, de la malaltia, etc. Bé,
Jo no sé si vostès recorden que l'antic escriptor Plutarc, d'origen grec, de literatura grega, té un llibre que va escriure, una obra que es titula Vides paral·leles, on descriu biografies de persones de relleu i l'existència de similituds i contradiccions entre aquests personatges rellevants, que ens inviten a reflexionar sobre la naturalesa humana i les circumstàncies històriques que les acompanyen. La relació entre Santiago Ramón y Cajal i Jaume Ferran i Clua n'és un exemple paradigmàtic de, podríem dir, de paral·lelismes i de contrastos. Són dos científics que visqueren en un moment transcendental de canvis en la concepció i en la pràctica de la medicina, amb una obra important, ambdós, innovadora, que va traspassar fronteres i va exercir un impacte científic, econòmic i social, no solament a nivell local, sinó a nivell general, europeu i americà. Diu, les seves dades biogràfiques són similars en algunes coses. Les seves dates de naixement i de funció són pràcticament coetànies. Ambdós eren fills de pares metges rurals de poble, on van créixer, on es van criar, es van desenvolupar de jovenets, i possiblement això explicaria el seu amor per la natura i el seu interès per la ciència, així com també pels avenços tècnics que s'estaven produint, sobretot en la segona meitat del segle XIX, com en particular en els seus casos respectius l'interès per l'electricitat, sobretot en Ferran, i per la fotografia, tant en un com en l'altre. També se'ls considera que eren bons dibuixants i àdduc s'atrevien amb l'aquarela i la pintura a l'oli, i també els dos estaven interessats tant en la fotografia, en el vessant tècnic de la pròpia fotografia, com en la fotografia científica i en la fotografia artística. Aleshores, els trets psicològics o de personalitat d'ambdós també tenen alguna similitud. Els dos podem dir que foren autodidactes, individualistes, treballadors incansables, persones disciplinades, curioses, obstinades, orgulloses i ambicioses. És a dir, que trobem bastantes coincidències caracterològiques amb aquests dos personatges. No obstant, a partir de la finalització dels seus estudis universitaris de medicina l'any 1873, Cajal es va graduar a la Universitat de Saragossa, mentre que Ferran ho va fer a la de Barcelona. És a dir, en plena joventut i creativitat, observem ja clares diferències en la seva orientació professional, científica, social, metodològica, ideològica i política. Així, mentre a l'acabar la carrera Cajal fa oposicions per entrar a la sanitat militar, Ferran s'inicia en la medicina rural. Després d'una breu experiència en aquestes ocupacions inicials, veiem que Cajal va a Madrid per preparar el doctorat
mentre que Ferran obté la plaça de metge titular de Tortosa. Evidentment, Tortosa en el segle XIX era ja una població important, des del punt de vista demogràfic i també des del punt de vista comercial. Poc temps després, Cajal va obtindre la plaça de catedràtic d'anatomia de la Universitat de València i Ferran el càrrec de director de l'Hospital Civil de Tortosa i de subdelegat de Medicina del districte. Entre els anys 1880 i 1885, ambdós passen per una etapa que podríem qualificar com d'indefinició entre l'atracció que senten per l'estudi de la histologia o per la bacteriologia. En el moment històric del naixement d'aquestes dues disciplines científiques i mèdiques, en què es produeix un desenvolupament accelerat de la primera, de la histologia, gràcies a l'ús del microscopi, i la segona, gràcies als cultius microbians i a l'experimentació amb animals. Doctrinalment, Cajal seguirà les teories morfològiques, mentre que Ferran adoptarà les teories etiopatogèniques. Metodològicament, Cajal serà un observador amb el microscopi, mentre que Ferran es convertirà en un experimentador al laboratori i amb l'estabulari. Per això, Cajal es va convertir en un descobridor. Descobreix la neurona, mentre que Ferran fou un inventor. Diferent, descobridor d'inventor. I de Ferran se li coneixen diverses patents, sobretot en l'àmbit de la fotografia i de l'electricitat. Laboralment, Cajal va ser un funcionari tota la seva vida, mentre que Ferran es manifestà com un emprenedor amb una certa autonomia de treball. Ideològicament, Cajal era un espanyolista alineat amb el corrent regeneracionista del canvi de segle, oposat al catalanisme de la Renaixença que representava, entre molts d'altres, Jaume Ferran. Socialment, Cajal era un liberal conservador, mentre que Ferran es podria enquadrar en el grup progressista liberal. Les seves afinitats culturals també estaven repartides. Cajal sintonitzà amb l'escola anatòmica alemanya, mentre que Ferran bevia de l'escola bacteriològica francesa. En l'aspecte comunicatiu, Cajal manifestà un to apologista discursiu, mentre que Ferran adoptà el de publicista controversiu en els seus escrits. Ambdós experimentaren amb teràpies alternatives. Cajal amb l'hipnotisme. Està descrit que Cajal va acompanyar i atendre algun dels parts de la seva dona, de la seva esposa,
i va intentar aminorar els dolors del part a través de l'hipnotisme. I en el cas de Ferran, es va interessar pel tema de la hidroteràpia i també de l'electroteràpia, que era un camp, per dir-ho així, bastant controvertit encara en el segle XIX. Bé, aquesta marcada dualitat es mantindrà al llarg de totes les seves vides personals, professionals i científiques, provocant enfrontaments dialèctics que es van traslladar a la societat espanyola i arribaren fins a l'estranger, degut a la transcendència, a la seva transcendència doctrinal dels temes tractats, la transcendència doctrinal, ideològica, econòmica i sanitària. La descripció de la neurona com a unitat estructural del sistema nerviós fou un avenç molt important, però la introducció de les vacunes en la profilaxi de les malalties infectocontagioses constituí un canvi de paradigma en la concepció científica i en la pràctica mèdica de finals del segle XIX, que despertà controvèrsia i oposició, ja fos per desconeixement o per enveges, com ja se'ns ha parlat una mica anteriorment. L'obra pionera de Ferran es veié qüestionada amb arguments i insinuacions indignes dins i fora de l'àmbit científic, tractant de minimitzar la vàlua i transcendència de les seves contribucions a la ciència i a la salut pública. Si bé Cajal compartí el Premi Nobel de Medicina de l'any 1906, Ferran fou proposat en 6 ocasions pel Premi Nobel, però va topar amb fosques maniobres d'oposició. La relació entre Ferran i Cajal se situa en un triangle geogràfic format entre les poblacions de Saragossa, València i Barcelona, i cronològicament marcat o enmarcat pels anys 1879, 1884 i 1889. Últimament s'ha pogut documentar la presència de Jaume Ferran a Saragossa l'any 1879, com ens ha presentat el doctor Tió en la primera conferència, en la primera presentació. En aquest any 1879 veiem que Ferran s'anunciava a Saragossa en una consulta d'oftalmologia com a oftalmòleg i també fent tractaments d'electroteràpia. En una població relativament petita, com era Saragossa, a mitjans del segle XIX, sense gaires especialistes mèdics, la presència de Ferran no podia passar desapercebuda. També s'oferia Ferran per a realitzar embalsamaments de cadàvers, com també hem vist la publicitat. I això, evidentment, no ho podia ignorar Cajal, que havia estat recentment nomenat director del Museu Anatòmic de la Universitat de Saragossa. Finalment, Ferran travà amistat i col·laborà amb un jove fotògraf català recentment instal·lat a Saragossa que tenia problemes amb les plaques fotogràfiques i amb els mètodes de revelat. En aquest jove fotògraf català, Ferran sembla ser que
a més d'intentar ajudar-lo, li va regalar un exemplar del seu llibre fet amb col·laboració amb Innocent Paulí, aquest de la instantaneïtat en fotografia. I aquest mateix fotògraf manifestà en una entrevista periodística en el diari L'Heraldo d'Aragón que coneixia i tenia relació amb Ramón y Cajal ja en aquest mateix any de 1879. Encara que cap dels dos protagonistes, ni Cajal ni Ferran, esmenten en els seus escrits una trobada o relació personal a Saragossa, el to de la correspondència entre ambdós fins a l'any 1884 és correcte i d'una certa coneixença, revela que més o menys es coneixien. I això ens fa pensar que amb molta probabilitat Cajal i Ferran es van conèixer personalment a Saragossa, al compartir aquestes aficions i compartir amistats, en aquest cas el fotògraf. El segon encontre personal de Cajal i Ferran es va produir l'any 1885, ara a València, on el primer, Cajal, havia arribat recentment com a catedràtic d'anatomia a la Facultat de Medicina de València. A la Facultat de Medicina de Barcelona, ja, Cajal. I el segon, Ferran, havia també arribat recentment, a València. Estem parlant de València, on Cajal és catedràtic d'anatomia a València i Ferran és cridat per la sanitat provincial per anar a vacunar a València. I allà, com se n'ha explicat, inicia la seva campanya de vacunacions i està documentat que inicialment Cajal col·laborà en aquesta campanya que s'estava desenvolupant en diferents poblacions del País Valencià, dirigida per Ferran. També consta que el mateix Cajal es va fer vacunar i va vacunar també la seva família amb la vacuna anticolèrica de Ferran. Però això va canviar a partir del mes d'agost, en què va anar de vacances a Saragossa, on tenia la seva família, i allà la Diputació Provincial de Saragossa li va encarregar un estudi del tema del còlera i ja cap al final d'agost Cajal va iniciar una campanya, encara a Saragossa estant, de descrèdit de Ferran i la seva vacuna, adduint falta d'informació sobre la seva fabricació, qüestionant els resultats obtinguts i la seva innocuïtat, insinuant interessos econòmics espuris, etc. Aquestes opinions de Cajal van ser exposades en conferències públiques i també per escrit en diaris polítics i en revistes professionals. I, evidentment, aquestes opinions foren rebudes per Ferran com un atac personal infundat i produirien
una gran polèmica a nivell científic i polític i un cisma irreconciliable entre aquestes dues figures científiques amb una força personalitat que va perdurar tota la seva vida i que inclús encara en l'actualitat persisteix en algunes esferes, en alguns àmbits. Bé, i el tercer pas en aquesta desencontre, podríem qualificar-lo, en aquesta relació tempestuosa, doncs, aquest tercer episodi té lloc a Barcelona, a partir de l'any 1887, quan, novament, Cajal obté el trasllat a la càtedra, en aquest cas d'histologia, de la Facultat de Medicina de Barcelona, i Ferran és nomenat per l'Ajuntament primer director i organitzador del laboratori microbiològic municipal. Amb la seva arribada, doncs, es van tornar a posar en evidència els dos bandos que ja han sigut més o menys mencionats anteriorment. Cajal, a la Facultat de Medicina, va ser d'alguna manera recolzat per Jaume Pissunyer, que aleshores era catedràtic de patologia general a la Facultat de Medicina i que tenia un petit laboratori. Aleshores, cada càtedra que volia era un feudo, no? una unitat. Doncs bé, Jaume Pissunyer, interessat per la medicina de laboratori, tenia un petit laboratori i va invitar a Cajal a poder utilitzar el seu instrumental microscòpic per les seves investigacions. I també allà estava col·laborant Ramon Turró. I aquests dos, per dir-ho així, van ser el nucli que, a través de la premsa periòdica generalista, posaven en dubte els mèrits de Ferran per dirigir el laboratori microbiològic. I des del laboratori microbiològic municipal defenien la vàlua i els mèrits de Ferran persones també tan destacades com Lluís Comenge Ferrer o Lluís Claramunt Forés. A part dels catedràtics que hem vist, com el Giner i Partagàs i l'altre que ha sortit, l'Etamendi, exacte. És a dir, que aquesta animadversió es va reproduir novament aquí a Barcelona durant la seva coincidència de treball en la ciutat de Barcelona. Bé, dissortadament, aquesta mala relació personal, manipulada intencionalment pels caïnites seguidors d'Abdós, de Cajal i de Ferran, i amplificada per organismes espuris a la ciència, han distorsionat el valor de les aportacions tècniques i científiques de cada un d'ells, amb la finalitat de silenciar els mèrits
o d'imposar un determinat relat que en molts dels casos ha estat molt allunyat d'una visió objectiva. Simplement per finalitzar aquestes pinzellades, tindre present de que el mèrit de Ferran és que després de Jenner, de la vacuna de Jenner, de virus, va ser la primera vacuna bacteriana de tota la història. I en assentar doctrina i en posar-la en obra, en funcionament, doncs, això representa un mèrit extraordinari de la seva obra. Doctor Sabater, per il·lustrar-nos una mica més sobre la vida d'aquestes dues grans figures de la medicina. Ara, a continuació, s'aprofundirà una mica més sobre el pas del doctor Ferran per al Laboratori Microbiològic Municipal i correrà càrrec del doctor Alfons Zarzoso. És doctor en Història, és director del Museu d'Història de la Medicina de Catalunya i president de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica de l'Institut d'Estudis Catalans. El doctor Zarzoso és membre fundador i secretari de la Comissió de Patrimoni i Sanitari Històric de Catalunya i des de l'any 2001 ha comissionat numeroses exposicions i ha desenvolupat una intensa activitat de rescat patrimonial a Catalunya. Ha estat professor d'Història de la Medicina, al grau de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona entre l'any 2009 i l'any 2016 i des de l'any 2005 és professor dels programes de doctorat i màster en Història de la Ciència a Barcelona i a València i del màster d'Antropologia Mèdica de la Universitat Rovira i Virgili. Doctor Zarzoso, quan vulgui. També agrair al doctor Bruguera i al doctor Campins que m'hagin convidat a participar en aquest acte. I bé, doncs aprofitaré les presentacions prèvies per a redundar una mica en aquest context històric que ens permet, com estem podent veure, intentar entendre la nostra realitat actual. No? Com veureu, en la meva presentació també hi ha molta política i també hi ha... cal tenir en compte sempre... que en aquest moment s'està configurant la bacteriologia com a disciplina. No? La bacteriologia, quan apareix, eclosiona, no es forma d'una manera definitiva amb uns límits clars. No? Això és important tenir en compte perquè moltes de les controvèrsies que tenen lloc en aquest moment, a diferència del que passa actualment, que les disciplines estan absolutament consolidades, els dubtes potser es troben en el coneixement sobre el coronavirus, etcètera, o sobre el comportament de les vacunes. A diferència d'això, dic, a finals del segle XIX, el problema, a més d'aquest coneixement científic, la disciplina com a tal, amb totes les seves pràctiques metodològiques, estaven definint-se, no? I això permetia escletxes a través de les quals el debat i la controvèrsia doncs, estava absolutament servida. No? Això tenint en compte uns mitjans públics i una política, uns polítics, com s'ha mostrat anteriorment, favorables o contraris als interessos de cada moment, doncs es poden imaginar les espurnes que sortien en aquell moment. No? Bé, el laboratori o la medicina experimental no era aliena als científics, als metges catalans en aquell període. Aquí teniu, és una edició en català molt posterior, però Claude Bernard era, i el seu mètode experimental del 64 era prou conegut a la Barcelona d'aquells moments. Penseu que l'any 68 es va fer la primera traducció per part dels doctors Robert i Giné Partagàs de la patologia celular de Rudolf Virchow, el 68. I recordeu també que en l'any 72 s'acaba de crear la Societat Mèdica del Laboratori, de la qual teniu aquí algunes fotografies
creada per joves estudiants de Medicina, entre d'altres Salvador Cardenal o Josep Antoni Barraquer Rubiralta. Bé, 68, 64, 68, 72, això era un context polític, el del sexeni revolucionari, el del sexeni democràtic, un context polític aperturista, no? que semblava que havia de permetre una transformació de les institucions espanyoles en aquell moment, i especialment de la universitat. Bé, aquesta voluntat de transformació, aquesta voluntat de conèixer la medicina experimental i introduir el coneixement del laboratori en la Universitat Catalana, en la de Barcelona en concret, es podia veure, doncs, per exemple, també en aquesta editorial de la Independència Mèdica de l'any 72, on es posen de manifest els tres grans problemes de l'ensenyament mèdic universitari, no? Que eren, per un costat, una instrucció exclusivament teòrica, per una altra banda, deien que hi havia una carència de material pràctic, d'aparells i d'instruments, i per una altra banda, parlaven de l'existència d'uns exàmens prou defectuosos. No? En definitiva, es plantejava la necessitat de fomentar els estudis de la medicina experimental a partir dels models francès, Claude Bernard, Marey, etc., o el germànic a partir de la Universitat Humboldtiana. Bé, el desenvolupament de conceptes, tècniques i pràctiques procedents de la química i de la física, consolidades com a disciplines científiques en la primera meitat del XIX, van ser decisius en els estudis microbiològics desenvolupats a França per Pasteur i d'altres, i al món germànic per Robert Koch i d'altres. Les troballes experimentals sobre microorganismes van tenir una repercussió definitiva en dos àmbits crucials, el de la indústria i de la ciència. Aquí podem recordar, per exemple, en la indústria de l'alimentació o bé en la interpretació de la transmissió de certes malalties i en el desenvolupament de la immunologia i també de l'elaboració de vacunes mitjançant una metodologia acordada. Robert Koch delimita molt bé aquesta metodologia a partir de l'any 1880. I també, per descomptat, en el desenvolupament de la cirurgia antisèptica que teniu a partir de la figura de Joseph Lister. Bé, com deia, aquestes troballes no només tenen una repercussió en ciència i en indústria, sinó que també van generar tot un seguit de polèmiques dins de la comunitat científica i en els mitjans públics, com ara la controvèrsia sobre la generació espontània dels microorganismes, la disputa entre Pasteur i Pouchet, o bé els mitjans de validació científica, és a dir, l'establiment de les acadèmies, dels congressos, de la premsa especialitzada com a llocs en els quals s'havia de validar aquesta ciència, la necessitat d'inversió financera en recerca, la dimensió ètica de l'experimentació, no en animals, sinó en humans, en aquell moment, o la pressió política de l'opinió pública. Així, les malalties infeccioses humanes i animals, com ara el còlera, la ràbia, el carbuncle, etc., i les noves eines vacunals van convertir el laboratori en un nou escenari mèdic fonamental per a la salut pública. Bé, les intervencions prèvies em permeten centrar el tema directament en 1886. Ens situem a menys de 2 anys d'inaugurar a Barcelona l'Exposició Universal. Bé, ahir teníem el doctor Jaume Ferran, que al setembre del 1886 proposa a l'Ajuntament de Barcelona la creació d'un institut per a l'estudi i prevenció de la ràbia segons el model de Pasteur. El context previ que acabo de descriure, per descomptat, feia favorable a la proposta, no? Dos regidors de l'Ajuntament de Barcelona, el doctor Robert, per un costat, i un advocat, Joan Coll i Pujol, van informar a l'Ajuntament de Barcelona que la proposta de Ferran era insuficient per a les necessitats sanitàries de la ciutat, que calia ampliar les tasques a les vacunes antiràbica, anticolèrica, antivariòlica, però també el control bacteriològic de les aigües i dels aliments, i que, atesa la manca d'ensenyament universitari bacteriològic, calia introduir la docència. Bé, el novembre del 86, l'Ajuntament de Barcelona acorda arrencar el projecte i Ferran presenta un pla i un pressupost. L'Ajuntament consulta a Lluís Pasteur sobre aquesta proposta i la resposta favorable al gener de l'any següent, del 87, fa que immediatament l'alcalde Francesc Rius i Taulet acordi tirar endavant el projecte, fer un edifici de nova planta al parc. Al Parc de la Ciutadella, després el veurem. Bé, el gener del 87 apareixen les primeres crítiques de metges de la ciutat a la direcció del projecte. Això és realment singular, no? Perquè ja ho hem vist en anteriors presentacions,
com de ràpid són les crítiques en aquell moment, no? Tant en durant l'època de l'epidèmia de còlera de València com només instal·lar donar les primeres passes al laboratori municipal. Bé, també trobem des del maig del 87 les primeres vacunacions antirràbiques, no? I que en principi doncs, estan funcionant a partir de l'aplicació del model Pasteur. Bé, l'any 88 és un any molt important en la conversió del laboratori municipal, en primer lloc perquè es crea com a tal, poden veure aquí en pantalla, això és el dipòsit de les aigües, en segon terme, i aquí en primer terme, això és a l'altra banda del zoo, actualment és al carrer Wellington, l'entrada del que seria el laboratori municipal. És important l'any 88 perquè no només es crea, sinó, com veurem a continuació, és un any que Jaume Ferran publica bastament sobre la vacunació antirràbica i també es porta a terme el primer curs docent amb assistència de figures mèdiques de diferents ciutats espanyoles. Però també és important el 88 per altres raons. Per un costat, perquè té lloc la inauguració de l'exposició universal. La ciutat de Barcelona és visitada per milions de persones d'arreu del món i Barcelona, amb aquesta demostració, el número 25, que és el laboratori municipal, el poden veure allà dalt del quadre, és la Ciutadella, el parc de la Ciutadella esdevé un parc civil i a poc a poc es convertiran en un parc de la ciència de Barcelona. El laboratori és una veritable aposta per la modernització de la ciutat en aquest sentit. No? En aquest marc també té lloc el Congrés de Ciències Mèdiques a la ciutat de Barcelona. Com ja s'ha esmentat, l'any 88 arriba plenament Cajal a la ciutat de Barcelona, arriba el desembre del 87 i a partir del 88 fins al 92 està a Barcelona. Ja se'ns ha dit que arriba com a catedràtic, però la Facultat de Medicina de Barcelona no té laboratoris, no té uns laboratoris com cal. I Cajal no trepitjarà, després del que hem vist que va passar a València, no trepitjarà entre 88 i 92 el laboratori que hem vist al Parc de la Ciutadella en cap moment per aquesta relació difícil que tenen aquests dos científics tan brillants. On treballa Cajal? Doncs per un costat al laboratori del doctor Jaume Pisonyer a les golfes de la Facultat de Medicina o a casa seva. Primer al carrer de la Lluna i sobretot al carrer del Notariat. Recordem el carrer del Notariat perquè Ramon Turró viu també al carrer del Notariat o viurà durant bona part de la seva vida al carrer del Notariat. Bé, un altre fet important que té lloc a la Barcelona del 88 és la creació del Clínicum del doctor Cardenal, és a dir, la primera gran clínica quirúrgica de la ciutat de Barcelona, a l'eixample de la ciutat, no és la primera a la ciutat. Ja hi havia, des de principis dels anys 80, les del doctor Fargas o el doctor Menacho al Raval, prop de l'Hospital General de la Santa Creu, però aquesta és la primera que es crea a l'eixample, al passatge Mercader, en un lloc realment espectacular, no? Penseu en els visitants que arriben a la ciutat en aquell moment. Una clínica ja dotada de sales d'operacions antisèptiques i asèptiques, no només operacions listerianes, sinó la nova metodologia i concepció bacteriològica havia penetrat de manera definitiva en aquestes clíniques. I l'any 88 té lloc, a finals d'any, al novembre, a París, la creació de l'Institut Pasteur. L'Institut Pasteur, no només amb el suport i la inversió de les institucions públiques franceses, sinó també amb una subscripció popular de tota França, que aconsegueix en poc temps més de 2,5 milions de francs, amb els quals més de la meitat es destinen a la construcció, a la compra del terreny i l'edificació d'aquest singular edifici, que esdevindrà un model per a tota França i per a bona part d'Europa, en allò que s'ha anomenat la pasteurització de França. Bé, aquest any 88 és molt important també, com veurem, perquè és l'inici d'una divisió del Partit Liberal a Espanya i l'inici d'una creació, d'una tensió política tremenda que es trasllada a les administracions municipals. Bé, parlem una mica de què passa entre l'any 88 i el 90. Al llarg del 88, Ferran experimenta i vacuna contra la ràbia amb un mètode propi, el superintensiu, que busca disminuir el nombre d'inoculacions que feia Pasteur. En aquest període,
Ferran es defensa d'acusacions de mala praxi si bé reconeix que el seu mètode pot tenir problemes. Els seus col·laboradors assenyalen dubtes sobre les pràctiques de Ferran en la vacunació antiràbica, especialment Miquel Lluc i Ramon Turró. Aquest escriu sobre possibles infeccions causades en humans. Quan el mètode Pasteur funciona, per què provar un altre diferent, es pregunta, provocades, diu, per una suposada incorrecta elaboració de la vacuna. Acumulen casos d'infectats i demanen aturar les inoculacions. En aquest moment, dins del laboratori municipal hi ha una veritable escissió. La major part dels seus membres estan enemistats amb el doctor Jaume Ferran i fins i tot el projecte docent d'ensenyament de la microbiologia s'atura aquest any 89 davant d'aquesta dolenta relació. Per una altra banda, com s'ha dit al principi de la sessió, la mort del fill de Pere Aldabert, que era un amic del doctor Jaume Ferran, causada per la seva vacuna antidiftèrica, que va presentar, com veuen aquí, a la Real Acadèmia de Medicina d'abril del 1890, precipita una nova polèmica pública. La premsa general esdevé escenari públic de la controvèrsia i de les lluites polítiques i es divideix entre ferranistes i contraris. L'afer pren una escalada estatal amb suport i pressió des de diferents institucions. La Comissió de Governació de l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, no expedienta a Ferran, però ordena tornar al mètode Pasteur i es prohibeix assajar en humans. En aquell moment, la figura de Ferran oscil·la entre l'altar científic del 1885 i la incomoditat que provoca la seva heterodoxia. En aquell moment, Ramon Turró deixa el laboratori municipal i torna al laboratori de patologia general de Jaume Pisunyer, allà a les golfes de la Facultat de Medicina. D'altra banda, Paulí i Comenja també s'han mostrat contraris a la vacunació antidiftèrica i la relació de fet de Paulí amb Ferran es trenca de manera definitiva. Trobem poc després a Paulí fent classes de bacteriologia a l'Acadèmia Medico-Farmacèutica entre els anys 1890 i 1892. No s'ensenya la bacteriologia encara a la Facultat de Medicina de Barcelona. Bé, l'any 1891 és un any decisiu en aquesta història, en aquests 20 anys que Jaume Ferran dirigeix el laboratori des del 1886 fins al 1906. Per què és un any decisiu? Doncs perquè sota l'alcaldia de Joan Coll i Pujol, que ja l'hem vist treballant al costat del doctor Robert en la crítica de com havia de ser el laboratori, s'impulsa la reforma del cos mèdic municipal. I la impulsen dos regidors, Bartomeu Robert, que són dos metges, Bartomeu Robert d'un costat i Josep Mascaró Capella d'un altre. I el que es proposa és la divisió de la salut pública de Barcelona en tres seccions que delimiten competències per tal d'evitar disputes. La secció primera és un cos mèdic per barris mitjançant dispensaris i la beneficència domiciliària. La secció segona és l'Institut d'Higiene Urbana, dirigit per Lluís Comenja, centrada sobretot en estudis d'estadística sanitària i en l'inspecció i desinfecció d'espais i matèries. I finalment, una tercera secció, que és el laboratori municipal, limitat a tasques de recerca i vacunació, dirigit pel doctor Jaume Ferran. Tots aquests serveis molt ben dotats de personal i amb una dotació financera realment sorprenent i creixent des de 1891 fins ben entrat el segle XX. De fet, aquesta política, aquesta reforma del cos mèdic municipal, no només intenta aïllar Ferran i els seus partidaris al laboratori municipal, sinó que amb l'ampliació de serveis mèdics patrocinats per l'Ajuntament, multiplicant recursos econòmics i humans, l'Ajuntament de Barcelona esdevé un veritable agent medicalitzador a la ciutat. Doncs bé, passo ràpidament a tractar el període següent, que aniria de 1892 a 1900. El llibre publicat per Antoni Roca, el 1988, estudia bastament el procés que portarà la separació de Ferran del laboratori municipal, que definitivament el 1905. Podem recordar que entre el 1892 i el 1900 van continuar les acusacions i els escrits contra Ferran a la premsa general i des de les comissions municipals en matèria de control de comptes, per un costat, i de supressió de les pràctiques d'experimentació, per un altre. Ferran, pel seu compte, va desplegar durant aquells anys una estratègia brillant. Va acumular èxit en la vacunació de porcs a les Illes Balears, va aconseguir permís per a practicar la seroteràpia a Barcelona, va publicar resultats de recerca en la premsa internacional i va conrear molt bones relacions amb un nombre destacat de científics arreu d'Europa, i va enviar també informes i memòries a l'Acadèmia de Ciències de París
tot reivindicant prioritat en certes pràctiques vacunals, especialment en els casos del còlera i de la diftèria. L'any 1899 esclata un brot de pesta a la ciutat d'Oporto, a Portugal. Això li permet a Jaume Ferran liderar una comissió que va cap allà, cap a Oporto. És important això perquè allà practica, modifica el sèrum antipestífer Yersin i fa una vacuna amb bacil atenuat per la calor, molt apreciada en un principi per les autoritats portugueses, però que ràpidament genera també una nova controvèrsia científica. El cas és que quan torna a Barcelona, Ferran vacuna el personal del laboratori i es produeixen certes complicacions vacunals i això doncs, facilita també l'esclat de noves acusacions. L'any 1900, de 1900 a 1905, acabaran aquesta tortuosa existència, aquesta direcció de Ferran al laboratori municipal. De fet, entre els anys 1900 i 1903, el doctor Jaume Ferran crea l'Institut de Patologia Experimental i d'Higiene, conegut com a Institut Ferran, a la carretera d'Horta a la Sagrera. És a dir, és un institut que està a mig camí entre la institució d'investigació de recerca i l'empresa comercial. En aquell espai no només s'esdevé un consultori de malalties infeccioses, sinó que també s'elaboren i apliquen vacunacions per a diferents malalties amb un caràcter comercial. També allà es fabriquen llevats per a millorar la qualitat del vi, per a processar la llet, etc. No? I s'aconsegueix fins i tot una de les primeres vacunes polivalents per a malalties dels animals. La gestió paral·lela d'aquestes institucions, el laboratori municipal per un costat i l'Institut Ferran per un altre, es va traduir en noves acusacions sobre administració dels recursos i dels comptes i sobre manca d'ètica professional en la pràctica científica de la vacunació. La premsa esdevé el lloc de publicació d'articles acusatoris, escrits, entre d'altres, per Ramon Turró. Les acusacions de l'expedient de 1903 que l'obre l'Ajuntament de Barcelona apunten a negocis opacs al laboratori municipal, a la manca de transparència en les recerques publicades, de rigor metodològic en la fabricació de sèrums i vaccins, a la pràctica vacunal en nens de l'asil amb ocultació d'estadístiques i de funcions i a la confusió de pràctiques entre els dos laboratoris. Ferran es defensa amb certa convicció i gosadia i aconsegueix superar la situació. No obstant això, poc després se li torna a obrir un altre expedient, l'any 1905, que va tenir ja un caràcter definitiu, un expedient provocat per nous casos de mort per ràbia paralítica provocats pel vaccí antiràbic. És a dir, el mètode de vacunació tornava a ser qüestionat. Es van formular 30 càrrecs contra Ferran i es va defensar mitjançant l'advocat Joan Sol, que va aconseguir el suport de molts científics internacionals en la seva defensa. La premsa local i estatal fou de nou l'espai públic de disputa. La defensa de Ferran, tal com es mostren les recerques realitzades, mostra un home absolutament assetjat. I Turró, com s'esmentava abans, crec que el doctor Bas, aquest és el treball que publica el 1905, replica amb contundència, no? I parla de, com ja s'ha dit, com un home d'una imprudència científica temerària. No? Aquesta cita de conclusió que fa l'Antoni Roca em sembla que és prou important, no? per a condensar el que estem comentant. L'any 1906 Ferran és expulsat definitivament del laboratori i passa ja a treballar completament els següents anys al seu laboratori de la Sagrera fins a la seva mort l'any 1929. És important recordar que aquest any 1906, com ja s'ha dit, coincideix amb la concessió del Premi Nobel a Santiago Ramón y Cajal. Certament, com s'ha dit, l'any següent al doctor Ferran se li concedirà per part de l'Acadèmia de Ciències Francesa el Premi Breant per les seves descobertes i per la seva trajectòria científica, brillant i agosarada al mateix temps. És important recordar, no obstant, que en matèria de laboratori a Barcelona, l'entrada de Ramon Turró en la direcció del Laboratori Microbiològic Municipal obre una etapa absolutament diferent i extraordinàriament fructífera. No?
És veritat que Ramon Turró ja poc, dos anys abans ja dirigia tots els laboratoris de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques amb una nova direcció en matèria de bacteriologia, histopatologia i química biològica, però aquí aplicarà un nou rumb clarament en el laboratori municipal en tres àrees. En microbiologia, en química i substàncies alimentàries i en vacunació. Amb un equip que de mica en mica doncs, consolida a les grans figures de la medicina de laboratori que coneixem del segle XX i que és l'escola, allò que s'anomena l'Escola Biològica Catalana, encapçalada per August Pisunyer, que compta amb personatges tan importants com Miquel Dalmau, Rosent Carrasco Formiguera, Pere Domingo, Pere González, del qual doncs, aquí doncs, hem vist que aquest laboratori serà l'embrió, serà allò que permetrà anys a venir l'obtenció fins i tot de la penicilina a la ciutat de Barcelona. Aquesta gent impulsarà la Societat de Biologia de Barcelona, l'Institut de Fisiologia de la ciutat, etc. Bé, m'ha semblat important tancar aquesta presentació amb s'ha esmentat ja el text d'Amalio Gimeno, el Vae Inventoribus Magnis, que de fet és una biografia, una geografia, diríem, de Ferran. S'ha esmentat també per part del doctor Bas, un membre del Partit Liberal, molt important defensor de la persona i de les idees de Ferran. Pulido és contundent en la seva acusació sobre qui són els enemics de Ferran. No? I per un costat assenyala a Cajal i per un altre a la ciutat de Barcelona, no? I especialment a determinades figures polítiques. No? És important assenyalar això, no? que mentre, en aquell moment, mentre determinats polítics defensaran Ferran en publicacions des del 1907, considerant-lo un savi universal de la categoria de Pasteur o de Koch, des del 1903 Ferran resta fora de joc en un context polític a Barcelona que ha canviat del tot, on els partits dinàstics de la restauració borbònica han perdut pes completament i el catalanisme polític de la Lliga Regionalista preembolada de manera definitiva en aquell període. Un bon nombre de metges participen en aquest nou marc polític des d'allò que hem anomenat catalanisme mèdic i del qual Santiago Ramón y Cajal està ben lluny, però també Jaume Ferran. En definitiva, jo penso que manca més recerca històrica en fons d'arxiu municipals i en la premsa del període. Potser una via per trobar respostes es troba a l'Arxiu Ferran, que preserva el Museu d'Història i Medicina de Catalunya, que s'ha esmentat ja en diverses ocasions, que preserva des de 1980 i que no ha estat l'objecte de cap recerca sobre aquest afer, amb molt poques excepcions. Per un costat, l'exposició que es va fer a Barcelona en l'any 1984, primer centenari mundial de la vacunació humana, ahir d'anar al catàleg, o en les publicacions, poques publicacions, com ara la del doctor Josep Sánchez Aldeguer, allà baix, en la seva tesi doctoral, o els treballs que ha fet Salvador Tió en aquesta matèria. Bé, l'arxiu està obert per a tots vostès i per descomptat estarem encantats de que la recerca continuï endavant. Moltes gràcies. Per aquesta detallada il·lustració d'aquesta etapa de la vida del doctor Ferran en el laboratori microbiològic. I bé, i per acabar, tornem a parlar una altra vegada de dos figures molt importants, dos genis, podríem dir, de la història de la medicina, però amb una valoració social molt diferent, no? El doctor Ferran i el doctor Pasteur. I per parlar-nos d'això tenim el doctor Miquel Bruguera. El doctor Miquel Bruguera, jo crec que conegut, plenament conegut per tots vostès, reconegut hepatòleg de l'Hospital Clínic de Barcelona, on ha passat i treballat durant tota la seva vida professional fins a la seva jubilació. El doctor Bruguera ha estat professor titular de Medicina de la Universitat de Barcelona i ha estat president d'aquest col·legi, del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, durant 16 anys i president del Consell de la Professió del Departament de Salut. No?
Actualment, el doctor Bruguera dirigeix la unitat d'estudis acadèmics del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i és responsable de coordinar la Galeria de Metges Catalans. Moltes gràcies, doctor Bruguera. Quan vulguis. Aquí... Jo volia fer una reflexió sobre el per què el diferent tractament que ha rebut en el seu país d'origen Pasteur, que és França, i el que ha rebut Ferran, que és Espanya, en termes generals. No, no culpem només a Catalunya com el seu país més autèntic. A veure si s'ha fet això. Cap on ha de mirar, això? Ara. Com explicava el doctor Zarzoso fa un moment, la bacteriologia es consolida com una disciplina pròpia amb continguts específics a la segona meitat del segle XIX, i això és mèrit fonamentalment de dues grans personalitats, Koch i Pasteur, un alemany i l'altre França, que estaven rodejats d'una colla de deixebles, que això va permetre que les seves escoles, els seus instituts, poguessin tenir un potencial de producció acadèmica i científica molt considerable. En els països mediterranis també hi ha hagut bacteriòlegs insignes. A Itàlia hi va haver un senyor que va viure al segle XVIII, que era, diríem, quasi un precursor de Pasteur, perquè les seves teories eren molt, molt similars. Anava en contra de la generació espontània, en favor de que hi havia algunes partícules virals que provocaven malalties, etc. I Espanya o Catalunya, Ferran, del que n'hem parlat abastament el dia d'avui. Pasteur és molt important perquè, i per això s'ha considerat el pare de la bacteriologia, perquè desmunta una creença, una teoria que venia de l'època d'Aristòtil, com si la vida sorgís sense més ni més d'una manera espontània, sense saber per què, de la matèria inerte, no? Especialment en els sers vius més petits, com els insectes. I substitueix aquest concepte per el de la teoria germinal. O sigui, les malalties apareixen, o una part de les malalties, que són les infeccions, perquè hi ha microorganismes que entren al cos i provoquen els danys. I Pasteur, a més, és el que fabrica les primeres vacunes per animals, certament, però hi ha... intueix que l'administració d'una manera inactivada dels gèrmens que provoquen malalties pot induir una reacció defensiva dels que rebin aquesta vacuna. I per aquests mèrits, Pasteur és reconegut com un geni i com un benefactor de la humanitat a tot el món, però específicament a França, on ja va ser culminat d'honors quan ell estava viu, amb la Legió d'Honor, que és la distinció més notable que pot tenir un francès, i la creació de centres que portaven el seu nom, el primer a París, que de fet va ser construït per subscripció popular, no el va pagar el govern. El govern va pagar els que es van fer en altres capitals de província francesa i va ajudar a que es creixin en països de l'àrea francòfona. El seu nom ha quedat a la posteritat perquè és epònim de diferents coses, per exemple, una espècie de gèrmens o d'un mètode industrial, que és la pasteurització, que és convertir per calor en estèril un producte, normalment la llet. I va ser en el seu moment tot el contrari que Ferran, aplaudit per la premsa i venerat pels seus col·laboradors. Hem vist que en l'exposició de Zarzoso es va quedar sol Ferran, el laboratori microbiològic municipal. Tothom se l'anava a carregar i això era l'antítesi del que es produïa a França amb Pasteur. I això malgrat que Ferran ha estat indubtablement el millor bacteriòleg català, és l'únic que era innovador, era un geni per aquesta capacitat d'inventar. Produeix la primera vacuna per humans i dirigeix la primera vacunació poblacional que existeix al món. Això és molt important i potser aquí no en tenim prou consciència del mèrit que va tenir Ferran, ajudat pels seus amics valencians, Gimeno i Pulido, en posar en marxa aquella campanya. I després va desenvolupar altres vacunes antibacterianes
i es va dedicar també a ajudar els pagesos mallorquins vacunant contra plagues que es produïen en aquell moment, i amb èxit, a més. I amb tots aquests mèrits, com es recompensa a Ferran? Doncs a través de campanyes de premsa denigratòries, l'antítesi del que un espera que li facin quan fa una cosa amb èxit. L'expulsen de la direcció del laboratori microbiològic municipal que s'havia creat per donar-li una feina que semblava a les autoritats municipals que seria la més capacitat per portar-la a terme. No aconsegueix el favor d'una part important dels membres de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. L'havien acceptat com a membre, però al veure que hi havia una certa oposició dins dels membres de l'acadèmia, va decidir retirar el seu discurs d'ingrés i no es va presentar. I, de fet, tota la retribució que es fa a Ferran dels seus èxits és el seu nom, uns quants carrers de poblacions espanyoles i poca cosa més. M'he entretingut a mirar els nomenclàtors de les poblacions de Catalunya de més de 20.000 habitants i n'hi ha 47 poblacions que tenen un carrer o una avinguda, una plaça, amb el nom de Ferran. I a la resta d'Espanya n'hi ha 19, quasi totes a la Comunitat Valenciana. I després hi ha dues estàtues, una a Barcelona, el passeig de Maragall, a la senyada al Zarzoso, i una a Madrid, que és una plaça que és un bunyol, no? Perquè de fet és una escala que intenta de salvar la distància entre dos carrers i aquí hi ha una font. Aquest és tot el reconeixement que té Ferran. I per què això? Què podem pensar que ha causat aquesta diferència de reconeixements entre un i l'altre? No, ningú ha fet cap estudi sobre això i, per tant, jo dono una opinió personal i, per tant, qüestionable. El caràcter difícil de Ferran, que facilitava que la gent s'enfadés amb ell, per un cert classisme de les elites mèdiques catalanes, perquè Ferran era un parvenu, era una persona que no tenia cap títol acadèmic, era simplement metge de poble. O pel keynisme espanyol que es manifesta en tantes altres activitats humanes en aquest país. Home, el caràcter de Ferran era un caràcter difícil. També s'ha comentat per les diferents intervencions que m'han precedit. Era orgullós. Tenia molt poca corda. En seguida es posava enfadat. Tolerava molt malament les crítiques. Era poc hàbil des del punt de vista diplomàtic. I, per altra banda, tenia un excés de confiança com una contradicció amb ell mateix que el portava a un cert atreviment fent actes, diríem, sanitaris, com es posava vacunes amb molt poca experimentació prèvia, a diferència del que passava a l'escola de Pasteur, que es passaven anys abans provant una vacuna abans que la posaven en marxa. I després tenia un altre inconvenient, que és que li feia angúnia parlar en públic, i això li limitava les seves relacions personals. Ell ho suplia publicant molt. Però no és el mateix publicar que estar present en els congressos, en les reunions, argumentar, fer-te amic, etc. Diguem, no? El que facilita en el món acadèmic que un prosperi o no prosperi. El seu caràcter, diríem, irascible, es ha posat de manifest, també s'ha mencionat aquí, amb aquest conflicte que va tenir amb el que presidia la Comissió Francesa per avaluar com funcionava la vacunació a València, que era el Paul Rouardel. Aquest era un personatge a França molt important, era catedràtic de medicina legal a París, era molt amic de Pasteur i, per tant, allà se'l respectava molt. I aquí arriba i el Ferran ni li fa cas. És a dir, quan ell li demana que li ensenyi com feia la vacuna i que li deixin mirar i tot això, el Ferran li va dir que això ja estava publicat i que s'ho llegís en l'article. I suposo que això el va irritar molt i buscava un argument, diríem, molt negatiu per anar contra Ferran i se n'entera que la vacuna no era gratuïta. Clar, Ferran, de fet, no li pagava ningú la vacuna, no la pagava el govern. La van cridar, però tu mateix, i la vacuna la fabricava Ferran, per tant, és lògic que intentés que voluntàriament els que podien pagar abonessin una quantitat. I això Brouardel ho interpreta com un argument de mercantilisme de Ferran, que el que pretén no és salvar vides, sinó el que pretén és guanyar diners, que és un judici absolutament injust i fals. I el segon gran conflicte que també està afavorit, no causat, però afavorit pel seu caràcter, és el conflicte del laboratori
microbiològic municipal on es troba l'enemic principal que ha tingut Ferran a la seva vida, que era Ramon Turró. Ramon Turró era una persona intel·ligent, però era malvat des del punt de vista de la seva actuació en contra de Ferran, segurament per l'ambició de substituir-lo com a director del laboratori municipal. I Turró era més hàbil i devia trobar la manera de conjuntar tots els col·laboradors de Ferran perquè tothom s'hi oposés. Que de fet és una situació, diríem, incòmoda de trobar-te'n sol i tots els altres en contra, que és com li va passar a Ferran. Un altre argument podria ser que les elites mèdiques, jo crec, no consideressin a Ferran com un dels seus. I per què ho dic, això? Perquè, de fet, Ferran va ser un autodidacte. Tot ho va aprendre sol amb els articles de Ferran i les consultes que feia epistolars amb el Pasteur, però de fet no tenia cap títol acadèmic, no havia sigut doctor ni professor de la universitat, ni tan sols es va buscar un padrí. O sigui, de fet, Giné i Partagàs i Letamendi tenien un cert efecte, però de fet mai es van comprometre seriosament amb Ferran. I una prova està que quan l'accepten a la Real Acadèmia, que és tard, després d'haver fet moltes coses, i a més amb l'opinió desfavorable d'uns altres dels membres, això vol dir que els metges destacats de la ciutat no eren partidaris, no eren amics de Ferran. I el més greu és que quan es produeix l'atac de Ramon y Cajal, ningú el va ajudar i ningú va sortir a la seva defensa dient que les coses que deia Cajal eren mentides, eren clarament mentides. I l'altre argument que jo em preguntava si podia haver jugat un paper és el caïnisme del país. No? Aquí és un país en què molt sovint la gent prefereix gastar energies en liquidar els seus coetanis, no adversaris, sinó simplement els que estan al costat, per pors que et facin sombra, vaja, més que no pas aportar idees. Només mirant com funciona el Congrés de Diputats del nostre país, ja veiem què és el caïnisme. No? I és molt comú que aquest país, doncs, substituï amb l'afany d'emulació legítim, desitjable fins i tot, quan veiem gent que destaca, tractant de desprestigiar-los perquè d'aquesta manera ens estalviem l'esforç que hauríem de fer per arribar al nivell dels altres. Intentar que els altres no progressin és un sistema que no es noti que tu tampoc progresses, no? I em pregunto en quina mesura això no hauria pogut existir en l'època de Ferran. Es poden buscar exemples, no m'han tingut en buscar-los, només aquesta que em va impactar. També ho ha dit el sembla del Ferran Sabater. Ferran el van proposar 6 vegades per Premi Nobel. I aquests són les propostes, qui les signava? Només hi ha un català dels que signava aquesta proposta, que era un otorrino, a més, professor de la Universitat de Barcelona. Un era el claustre de Valladolid, un el catedràtic d'Higiene de Madrid, un el catedràtic d'Higiene de Sevilla, un alemany, i l'Amàlix Gimeno, que era l'amic de més confiança que tenia Ferran. Rux, que era un altre bacteriòleg insigne, que va substituir a Pasteur quan aquest havia mort, el van proposar 111 vegades. De fet, Rux va fer més coses que Ferran, però bueno, 111... més de la meitat eren francesos. És a dir, que els francesos no tenien cap apuro de proposar un coetani, un del mateix país. Aquí no, aquí no es fa com angúnia, doncs, que destaquin els propis, diríem. No? Ja se n'ha parlat una mica, però a mi aquesta situació que es va viure Ferran, Ramon y Cajal m'irrita tant que aprofito l'oportunitat que tinc de tenir la paraula per tornar a comentar una mica. De fet, ja ho han dit els meus predecessors. Aquest és un informe que havia encarregat la Diputació de Saragossa i que, de fet, és un informe molt ben fet per Ramon y Cajal, que li agradava la bacteriologia al començament de la seva vida professional i va reproduir tot un conjunt d'experiments en cultius de vibrió, en inoculació amb animals, etc. I conclou dient que la vacuna de Ferran, com que estava feta amb vibrions vius, comportava el risc de transmetre la malaltia, que és una consideració teòrica que mai es va produir. Per tant,
De fet, jo no tindria cap pes per desacreditar la vacuna. I ell suggereix que es tenia que haver immunitzat animals en cultius de vibrions morts. I això va quedar en el seu informe, però no va sortir de l'informe. I anys després, Ramon et al sempre comentava aquest informe referint-se a que ell va ser el primer que va suggerir que els cultius de vibrions morts podien ser immunògens. I no li havia fet mai cas a ningú, però és que els que van demostrar-ho eren Theobald Smith i Donald Salmon als Estats Units. El Salmon és el de la salmonella, són gent de gruix, i el Theobald Smith és el que va descobrir que la febre de Texas estava provocada per les paparres que matava el bestiar vacú d'aquella regió. I es queixava de que li havien pres la seva aportació perquè no sabien, els inglesos no sabien llegir espanyol, que era veritat, però tenia que haver publicat amb l'altre posto que cal. I el segon era una cosa, diríem, encara més inconcebible, perquè ja havien passat 5 anys de la vacuna, diríem, no? Tornar a retreure el mateix fenomen amb un article noticiero que acaba dient una frase insultant, no? La campanya de vacunació de Ferran fou una desdichada equivocació i un bochorno per a la ciència espanyola. Va quedar servit. I a més, l'informe, o l'escrit, si un llegeix, veu que diu mentides, algunes de les quals són fàcilment demostrables. Cajal diu que hi van haver més casos de còlera entre els vacunats que entre els no vacunats. Que és un disbarat, com pot ser això? A més, la estadística, hi ha estudis estadístics fets a posteriori, fets per americans, és a dir, que no són informes interessants i que demostren clarament que la vacuna va estalviar una quantitat de morts tremenda. I l'altra afirmació, que es va cobrir de ridícul, Cajal dient que les vacunacions preventives no tenen cap fonament científic, no? És una cosa que no té cap sentit dir això. Bé, ens trobem en un moment històric que jo crec, i per això he sigut entusiasta de que la Junta del Col·legi decidís fer aquest any l'homenatge a Ferran, i és que s'ha d'intentar recuperar la figura de Jaume Ferran entre la societat catalana, no entre els metges, que de fet fa menys falta, però sobretot ser capaços o ser prou hàbils com per difondre que tenim un geni amagat, ocult, que la gent ignora. Perquè fixeu-vos que poca producció acadèmica hi ha o literària sobre aquest personatge. De fet, poder n'hi hagi alguna més que jo no he sabut trobar. Però el doctor Sánchez Aldeguer, que era un col·laborador del doctor Felip Cid, va fer la tesi el 94 sobre la vacunació intracolèrica de Ferran i em va publicar un llibre curtet, però que és el primer que explica com va anar la vacunació a València. I el Salvador Tió, aquí present, va editar un llibre sobre la instantaneïtat en fotografia, però que conté una biografia molt ben feta i molt completa de Ferran. I després la Fundació de Ferran va editar un opuscle de la Fina Climent i el Joan Cid, que eren dos metges joves, que parla d'aspectes biogràfics del doctor Ferran, que és senzilleta, però està molt ben feta. I després hi ha un fons, com ha dit el Zarzoso, encara està per explorar el museu. Hi ha coses per fer. Una de les coses que farem, si ho vol, en el curs de l'any, és tenir la capacitat d'editar un llibre a final d'any sobre Ferran, que es reuneixi els presentacions que s'han fet avui, el mes que ve, la que es farà a Tortosa i algunes contribucions específiques a part que tenim preparades per poder tractar d'omplir el buit que hi ha sobre el coneixement de Ferran. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Rovira. Jo crec que aquesta tarda molts de nosaltres hem après molt sobre
aquest personatge, aquesta figura de la història de la medicina catalana, poc coneguda i poc reconeguda, no? I per tant, jo crec que aquest ha de ser el començament amb aquesta sessió d'aquesta tarda de tota una sèrie d'actes que ens permetran no només a la comunitat científica, sinó també a tota la ciutadania conèixer més aquesta figura, aquest personatge i donar-li aquest reconeixement que ha de tenir i que fins ara probablement no ha tingut. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els ponents per aquesta sessió d'aquesta tarda. I ara, seguidament, passarem a la cloenda d'aquest acte per part del president del Col·legi de Metges de Barcelona, el doctor Jaume Pedrós. Jaume, quan vulguis. Sí. Breument, perquè ja estaria, em sembla que s'ha dit tot. Estava pensant què diria i no... És que està dit tot, ho heu dit tot, em refereixo no tant als fets biogràfics, sinó a la lliçó que suposa fer un any dedicat a un personatge de la dimensió del doctor Ferran. Jo recordo quan ara el doctor Sabater explicava, inclús encara dura l'estigmatització del doctor Ferran. I quan era petit, recordo que a casa ens feia llegir Miquel Bruguera, el cazador de microbios del CRIF, que sempre parlo sovint perquè és d'aquelles coses que em va despertar més l'afició. Jo sóc fill d'un hematòleg, però com passa aquestes coses a la vida, quan tens el microscopi a casa, doncs era una lista hematòleg perquè feia bacteriologia i, per tant, acabàvem parlant d'això, dels descobriments del Pasteur i parlàvem del Ferran. I el Ferran, recordo que a casa, doncs, és un dels grans bacteriòlegs que ha tingut el país, però encara perquè hi havia segur a casa meva la necessitat d'integrar i de recuperar a tots, no?, amb la distància del temps. Això ens ho hauria de permetre. I quan us sentia, i sentia el doctor Sabater, dient, escolta, han passat 100 anys de la seva mort i encara que hi ha l'estigma d'un home que polèmic, evidentment en Miquel Bruguera ho ha explicat tots, tot el que el va rodejar, i segurament té a veure amb que, com sempre passa, som un país gran per algunes coses i petit per moltes altres, i ens falta una mica grander. Potser ens costa molt ser xovinistes, però és obvi que una figura com Ferran, qualsevol altre país, ha estat sumament honorat. Això també ens passa com els pintors. Si el Ferran hagués estat treballant un any a París, ja li haguéssim dit que fos un metge francès. Com passa amb molts pintors de l'època de la pintura catalana de primera meitat de segle, que alguns te'ls trobes i, com van fer aquella exposició de pintures del Georges Pompidou, trobaves pintors catalans que se'ls havien quedat. Bé, escolta, jo crec que nosaltres tenim l'obligació com a Col·legi de Metges de... Tenim l'obligació de moltes coses. Una, de saber, com sempre, els nostres orígens, no? De reivindicar els orígens de la professió i reivindicar el que som. I la comunitat mèdica de Catalunya és diferent a altres comunitats mèdiques i, en part, té a veure amb aquest tipus de personatges, amb aquest tipus de polèmiques. Jo crec que hem de saber d'on... reconèixer d'on venim. I després jo crec que hem de tenir les generacions que venim darrere una mirada no només generosa, no haver d'esperar tant temps a reconèixer, perquè les coses mai són blancs i negres, a reconèixer les vàlues i les capacitats que han fet que tinguem una història tan plena. Jo aprofito per reiterar una vegada més l'agraïment que avui professava Miquel Bruguera pel tema de la Galeria de Metges. La Galeria de Metges és una de les aportacions més pràctiques i plàstiques, perquè la història a vegades costa. Jo soc fill, ai, soc nebot del que era el catedràtic d'Història a la Universitat de Barcelona, i sempre estàs això de la història, la gent va d'això de la història. Però si no sabem d'on venim, no podem saber cap on ens podem projectar.
i ara estem en un moment de pandèmia i comentàvem, vam voler fer en el moment de pandèmia què van fer els metges. Hem volgut deixar testimoni de què és el que van fer els metges, a part de fer de metges, el Col·legi de Metges, les institucions mèdiques l'any 2020, quan va haver la primera onada de la pandèmia. Perquè quan mirem què van fer el Col·legi de Metges el 1918, no ho sabem. I jo crec que la història, això te'n vas adonant quan em vas fent gran, però és veritat, és que és, la història de medicina no comença el dia que et fas llicenciat de medicina, no? És a dir, hi ha un encadenat, i per això jo agraeixo moltíssim, perquè repassar la galeria de metges ens ajuda també a comprendre què som i per què hi som on som, no? I jo crec que l'obligació d'aquesta institució és reivindicar a totes les persones, a totes les institucions, a totes les iniciatives benvingut, que ens han fet entendre el que som, una professió, i recordem-ho, jo vaig dir-ho el dia de l'acte de celebració dels 125 anys del col·legi. I ho deia el Borja de Riquer, amb tots els matisos que hi hagin, però jo crec que ens hem de sentir com a professor molt orgullosos que en un moment en què l'ensenyament de la medicina, les epidèmies de còlera, que ho explicava el Borja de Riquer, que a finals del segle XIX Barcelona no era precisament una ciutat de referència, la tercera meitat, no? La segona meitat, el tercer quart de segle XIX. I va haver una sèrie de gent que van donar no només el millor sí, també en un moment d'una gran efervescència del coneixement, sinó que van posar el coneixement al servei de la modernització de la societat en tots els sentits, social, polític, inclús també econòmic. Moltes iniciatives que nosaltres hem conegut d'això que diem el sistema sanitari català neixen de molts metges amb voluntat de servei públic, amb voluntat de coneixement i de saviesa. I jo, per exemple, a casa, parlar del laboratori municipal era un referent. Clar, hi havia l'amistat del doctor Pere Domingo, familiar, però és clar, això era una llegenda. Però és que realment veus la història del laboratori municipal i és de llegenda, és extraordinària amb tan pocs recursos, no? La quantitat de coses que es van arribar a fer i la quantitat de gent que va fer coses importants. Bé, jo crec que estem compromesos determinats. Jo, Magda Campins, tu que ets la responsable de membre de la Junta, perquè ha sigut una mica la persona que està darrere de tot aquest any amb Jaume Ferran, jo crec que hem de vetllar perquè quedi subratllat la figura de Jaume Ferran, que per nosaltres no quedi, que la pròxima vegada que algú torni a parlar d'ell, doncs hi hagi més referències, que puguem explicar als nostres companys i companyes de professió qui era i que es pugui saber també a nivell social. Per tant, intentem utilitzar totes les armes que puguem perquè aquest senyor és un català universal, sense estar. El que passa és que quants personatges han tingut caràcter universal i no s'han reconegut fins al cap de molt temps. Perdoneu, el propi Gaudí. El Gaudí, passat 100 anys de la seva mort, és quan ha agafat encara una dimensió encara molt més universal, no? Hi ha personatges que necessiten perspectiva, perquè si els analitzes en el context de la seva personalitat, doncs clar, molts no van poder reeixir. Gràcies a tots els que heu intervingut. Ha estat realment molt interessant, una vegada més. I gràcies als que ens esteu escoltant i als que ho escoltareu a través del YouTube. Continuarem fent actes dedicats durant aquest any a la figura de Jaume Ferran, que ja us anirem informant. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció.